Y eso con Pipo. También puedo otro discípulo. Ya está bien. Ahora comencem y comencem aquesta masterclass. Y ahora un aplaudiment per tots. Per tots. Vale. Els papas que ens han acompanyat. El que farem avui són canapés dolços i salats. I per això teniu cada un a la vostra taula, veieu que hi ha un paquet de pa anglès, llavors heu d'obrir, heu d'agafar, cada un ha de fer dos entrepans, salats i dos de dolços. Primer farem els salats, els ingredients els tenim tots allà al fons, ho veieu? Llavors, jo us diré els entrepans del que han de ser, heu d'anar a la taula i agafar els ingredients. I no es tracta de córrer molt, es tracta de fer-ho bé i disfrutar, perquè no cal ser el primer ni l'últim, és igual. Quan estigui tots, llavors s'acabarà. Bé, el primer que farem serà un entrepà amb paté. Amb paté que el tenim allà amb uns potets. Hi ha un potet per cada un. Per cada taula. Per cada taula. Hi ha un pot per cada taula, sí. Teniu un ganivet per anar, poder, fer-ho un entrepà. Primer de tot, obrim el paquet, veieu que hi ha una tira blanca, l'obrim. Veieu? Així, tallat pel mig. I ara ens queden dues llesques. I ara el responsable de cada taula ha d'anar a buscar el paquet. Un de cada taula. Un de cada taula. Gracias.
en parell. Tranquils, no passa res.
Estan per aquí, eh? Un de cada taula, eh? Un pot de margarina, eh? No marxeu! I un paquet de pernil. Un per cadascú, que veniu a buscar. Un per cadascú. Sí. Una de la dreta, per mi, un dos, cada nen. Una altra cura que n'hi ha per tots, Sí, un de les cares del programa. No teniu sucat, no passa res, eh? Va, no ho farà.